Hola, bona tarda a totes i a algun tot. Soc escultora, també soc professora de l'Escola d'Art i aquesta és la meva obra. Hi ha un munt de persones aquí, gairebé totes són ballarines. Són peces de bronze, són una triada. Aquí només hi ha dues i expressen la feminitat de la dona. Aleshores, la dansa, la música i l'harmonia entre el cos i la bellesa de la dona. Aquí, ara, aquí ho veieu? La resta de la companya.